Aquest any hem fet la segona edició del concurs d'aparadors de Nadal. El que volem és que la gent que viu als barris conegui l'oferta comercial dels barris i que compri en el barri. Que no sempre t'hagis de traslladar a altres zones de la ciutat o a altres zones perifèriques per anar a fer la compra. Un reconocimiento al esfuerzo que nosotros hacemos durante todo el año, no solamente es por el concurso, sino a todo el año, el intentar que el barrio sea barrio, simplemente, el barrio sea barrio y que vivamos pues, como antiguamente, que todo el mundo sepa lo que hay en el barrio, sobre todo hablando de comercio, ¿no? Que son la parte más básica del barrio y porque caminar por un barrio no hay botigas, per mi és molt trist, o que totes les botigues siguin les mateixes a tots els barris, a totes les ciutats, no té identitat pròpia. I el fet de jo conèixer els meus clients, que els meus clients confien en mi, m'expliquen els problemes, doncs crec que és que significa que realment noten el valor afegit del petit comerç. Crec que encara estem a temps de recuperar la gent, encara que és molt difícil que el comerç petit recuperi el seu esplendor de fa 15 anys, això no tornarà a venir, però bueno, que també vegi la gent que estem per ells.